A la web de l'Agència Catalana de l'Aigua, ACA, hi ha dos documents en format de full de càlcul que recullen les dades sobre els embassaments de Catalunya. Un d'aquests documents conté les dades dels embassaments de les conques internes i l'altre, la informació de les conques intercomunitàries. La conca d'un riu és l'espai o superfície que queda limitada per totes les capçaleres del propi riu i de tots els seus afluents que van a parar aquest riu principal. Una conca es pot delimitar a partir de la línia imaginària que resseguiria tots els cims a partir dels quals una gota d'aigua que baixés pendent avall aniria a parar al riu en qüestió. Aquesta línia que divideix les aigües que van cap a un riu o un altre també s'anomena divisòria d'aigües. Si la totalitat de la superfície d'una conca d'un riu es troba dins de Catalunya, rep el nom de conca interna. Contràriament, si les aigües del riu provenen o traspassen altres comunitats autònomes o estats veïns, la seva conca s'anomena conca intercomunitària. Un exemple de conca interna. El Llobregat neix a Catalunya i travessa les comarques del Berguedà, Bages i Baix Llobregat. Finalment, desemboca al Mediterrani. Tota l'aigua que recull, tant des de la seva capçalera com dels vessants dels seus afluents, prové del territori català i, per tant, la seva conca es considera interna. Altres rius amb conca interna són la Muga, el Fluvià, el Ter, la Tordera, el Besòs o el Foix. Contràriament, la conca de l'Ebre és intercomunitària. Neix a Cantàbria i la seva conca recull aigua de diverses comunitats autònomes com són la Rioja, Aragó i Catalunya. L'Ebre i els seus afluents a Catalunya, com la Noguera Ribagorçana, la Noguera Pallaresa o el Segre o la Garona, pertanyen a conques intercomunitàries perquè la seva aigua travessa diverses comunitats o estats. Així doncs, en els dos fitxers d'Excel de l'Agència Catalana de l'Aigua hi ha informació de tots els embassaments dels rius catalans. De cada embassament hi ha les dades que l'identifiquen, dades de la presa i un grup de dades sobre l'aigua que conté. En el grup de dades identificatives hi ha el nom de l'embassament i la conca del riu al que pertany. Del conjunt de dades sobre la presa que atura l'aigua s'hi troba el tipus de presa, l'alçada de la presa i la longitud de coronació, que és la distància entre les vores. A més de les dades que identifiquen l'embassament i les de la presa, hi ha un altre grup de camps relacionats amb la conca i l'aigua que conté. La superfície total de la conca de la qual recull aigua l'embassament, la superfície de l'embassament i la capacitat d'aigua que pot emmagatzemar. Aquest darrer grup de dades són les més interessants per a l'estudi de l'aprofitament dels rius perquè ens permet saber de quina superfície pot rebre aigua l'embassament i quanta aigua pot emmagatzemar. En definitiva, aquests dos fitxers ens aporten la informació necessària per conèixer les característiques dels embassaments de Catalunya.